Bon dia una altra vegada, públic jurat, companys i companyes de diferents instituts. Ja em coneixeu, soc Marina i aquest és el meu equip. Eh, si ens posem a analitzar la recent situació econòmica del nostre, que el nostre país està passant, ens replantegem la pregunta si dels diners ens poden donar la felicitat. Però no pot donar la mateixa contestació una persona que té poder econòmic fort que una persona que té problemes amb els diners. Però després de molt reflexionar, nosaltres hem concluït que els diners sí donen la felicitat, Ses si els diners, tenint en compte com està muntada la nostra societat, no poden cobrir les nostres necessitats bàsiques. Els éssers humans es sentim feliços quan l'amor està a les nostres vides. Si tenim èxit professional, en l'hàbit en què ens sentim còmodes i estem integrats dins d'un grup. Però si volem disfrutar d'aquestos, tenim que tindre aquestes necessitats cobertes. I en això, els diners tenen una gran influència. El poder, l'estatus davant la societat o la capacitat d'influir en els demés són uns factors a tenir en compte quan parlem de la felicitat. I aquests són generalment otorgats pels diners. No ens referim als diners com una finalitat en la vida, sinó com un mètode de pagament o per aconseguir béns i serveis. Els diners donen la felicitat quan una família que no pot arribar a pagar la seva hipoteca, si se li augmenta la renta per a poder arribar a fi de mes, l'increment dels ingressos produeix aquesta felicitat. Aquestes persones podran anar més lliberades, no es preocuparan tant i els seus nivells de felicitat augmentaran considerablement. Un exemple és la història de Carmen Martínez Ayudo, una dona de 85 anys que el passat any va ser desnonada de la, de la seva casa per avalar el préstec del seu fill. La deuda arribava a 77.000 euros, però el Rayo Vallecano, equip de futbol de Madrid, es va oferir, es va oferir a pagar l'alquiler d'aquesta dona, i que no perguera la seva casa. La felicitat que va sentir aquesta dona al vore que no anava per del seu domicili, on està vivint durant cinc dècades, va ser causada pels diners que aquest equip de futbol li va cedir amablement. Segons un estudi publicat en la revista científica PNAS, la felicitat augmenta a mesura que els ingressos s'incrementen, fins a arribar als 75 dòlars anuals. Aquest increment per, a, per para al arribar a aquesta xifra, però els nivells de percepció de l'èxit i benestar segueixen pujant, amb l'augment de diners. Aquests dos factors són importants per aconseguir la nostra felicitat. Les operacions per a solucionar malalties greus són generalment cares. Els diners així són necessaris per aconseguir el benestar de la persona, que pugui estar sana i gaudeixi d'una vida normal. Trataments com el de l'hepatitis C, la quimioteràpia per als diferents tipus de càncer o la investigació de noves malalties, les quals són minoritàries i estranyes, requereixen una suma enorme de capital. És important que les persones es se sentin segures quan tenen una enfermetat important i aquesta seguretat la porten aquests tractaments. Els diners donen seguretat. Per això, eh, si vas de viatge o creus alguna cosa, com un accident de cotxe o un accident en una bici o alguna cosa així, saps que podràs pagar els gastos que et pot atraure. Si no pogueres afrontar aquestes despeses, segurament s'entraria en un estat d'ansietat, preocupació, que no ens ajudaria gens. El tindre diners és com si fos un matalàs de salvació, on no et preocupes per aquestes ocasions més del necessari, perquè tens la solució a mà, Gràcies als diners pots disfrutar d'un moment amb els amics, en un restaurant, en un restaurant, pots regalar-li algun objecte o experiència, com un concert o un curs de cuina a la teva parella, algun familiar o amic proper, que saps que li farà il·lusió i et sentiràs bé amb tu mateixa. Si em permeteu, vaig a beure un poc d'aigua. Molta gent pensa que la felicitat que donen els diners no és comparable amb l'amor filial. Aquest amor filial no seria possible sense l'existència dels diners, perquè la majoria de les persones s'espera tenir una estabilitat econòmica bona per a tenir des descendència, ja que la criança d'aquesta aquest, requereix una inversió enorme de diners, entre 277 euros fins a 800 euros mensuals. Per aquestes raons, els diners sí si donen la felicitat, si saps com gastar-los, perquè si no saps gastar-los, aquesta felicitat és impossible que puguis alcançar-la. N'hi ha que gastar els diners bé. <laughs> Moltes gràcies per la vostra atenció. <laughs> Hola, bon dia a tots i a totes. Eh, com ja hem dit abans, volíem agrair a, a la xarxa Vies per haver fet possible aquesta lliga de debat. Bé, ara anem a parlar de que els diners no donen la felicitat. Primerament, per a eh, parlar sobre aquest tema, hem de saber què és la felicitat, al començar a investigar ens vam adonar que eh, les definicions que trobàvem i que buscàvem en, en diccionaris o en altres fonts eren eh, de, eh, definicions plenes de tecnicismes que no es corresponien amb la nostra realitat, perquè la, eh, la felicitat és un estat d'ànim propi de les persones i qui millor per a definir-lo que nosaltres mateixa. Per tant, per a nosaltres la definició de felicitat és Poder gaudir dels teus amics, de les experiències que et passen al llarg de la teua vida, d'estar a gust amb tu i amb l'entorn, amb el teu cos i amb els teus amics. Heu escoltat la paraula diners en aquesta definició? No. Per què? Els diners no donen la felicitat. Des que l'home va començar a viure en societat, els diners... Han, eh, han portat una gran quantitat de problemes. Per exemple, disgregacions socials. Ja des de la societat feudal s'utilitzava un criteri per eh, separar a les persones, les, els no privilegiats i els privilegiats, la qual cosa crea unes grans eh, desigualtats en, oportuni en oportunitats i en drets. A més, eh, eh, com que et cohibís, a l'hora de relacionar-te amb la societat. Estàs amb la gent del teu entorn i això també et provoca eh, eh, perdre't la relació amb altres persones que no s'inclouen no dins del teu grup i que també et podrien donar fàcil, fàcil, eh, felicitat. Per tant, et condicionen. A més, els diners provoquen una gran ambició. Eh, volem més i volem tot el que està al nostre entorn per a nosaltres mateixos i, per tant, aquests diners causen una, eh, una insatisfacció constant. Perquè si sempre volem més i sempre volem més, no podrem aconseguir-lo mai. I sempre estem constantment insatisfets, per la qual cosa ens provoquen infelicitat. A més, els diners s'han eh, inclòs en, en àmbits en els quals no deurien haver arribat mai, perquè són àmbits pròpiament personals o socials, com per exemple la sanitat, l'educació i la cultura, què tenen a veure els diners així? L'única cosa que han fet és transformar la societat negativament. Per exemple, en la sanitat. El cas que ficàvem amb anterioritat de l'hepatitis C. Hi ha gent que està patint molt i que no té abastiment dels medicaments que ell necessita perquè s'ha inclòs el, la, els diners dins de l'àmbit de la sanitat. Eh, s'ha de jugar amb la salut d'una persona i incloure els diners eh, en aquest àmbit? No. En l'educació també. Actualment, amb la crisi econòmica, sabem que molta gent no disposa dels recursos econòmics necessaris per poder anar a la universitat. Molta gent, la seva autorealització i la seva, eh, seva autorealització consisteix a anar a la universitat, a formar-se i a aconseguir el seu somni. Què fan els diners? Simplement impedixen complir els somnis de cada persona perquè els condicionen. Després també en la cultura. Els diners actualment, com ja sabem, estan patint nombrosos retallades en la cultura i, i això provoca que moltes vegades es condicioni. Els diners no haurien haver-se inclòs ni en la sanitat, ni en l'educació, ni en la cultura, perquè aquests són àmbits pròpiament personals. Per tant, els diners tan sols estan, fent, estan condicionant la societat i transformant-la de manera negativa. Una frase que ens, eh, que ens pareix molt adequada per mostrar això que estem dient és una del l'il·lustre compositor i músic, eh, Louis van Beethoven, ja que estem en el tema de la música, pues, eh, que diu així, Recomaneu als vostres fills que siguin virtuosos. Tan sols la virtut pot portar la felicitat, no els diners. Bé, eh, com no, nosaltres creiem fermament eh, que sí, que Beethoven té raó. La fe, els diners no depenen de la, de la felicitat. Sí, I és més, els diners han transformat la societat de manera negativa. I, i després la meva companya Balma us ho explicarà en més detall. Moltes gràcies. Bon dia, el meu nom és Cristina i tal com m'ha introduït la meva companya Marina, avui us parlarem de la felicitat lligada als diners. Molta gent que ens sentirà dir que els diners donen la felicitat pensarà que som xiquetes riques que reben un mòbil nou cada setmana. La veritat és que no, som gent humil igual que tots. Doncs com pensem això? Hem estat observadores i ens hem adonat que la vida es basa en diners. Ja sabem que sona trist, però... Quan tens diners, tens més possibilitats de ser feliç. Quina ironia. Però així és, són nombrosos els estudis que demostren que en totes les parts del món la gent rica és més feliç que la pobra. Com és realitzat per Wolfers i Stevenson, que... I és que el tindre diners proporciona un ampli ventall de possibilitats que no es tindrien sense aquests. Com podeu veure a la imatge, eh, els que guanyen més de 500.000 dòlars són completament feliços. I els que guanyen menys de 10.000 tenim un percentatge bastant gran de... Està... De... De... Sí, dime. En què ho has atès els estudis? Quina és la font? Eh, pues doncs com t'estic dient, són eh, estudis realitzats per Bessie Stevenson que la font és de, de Wall Street Journal. Bueno, com ho seguia dient, els diners són la base important de la nostra societat i la, normalment la gent pensa que en diners sols poden comprar-se coses materials. Realment, la vida i la felicitat es basen en experiències, però les experiències com s'adquireixen? Bé, doncs, les experiències s'adquireixen amb diners. Una experiència és un viatge, és un curs. T'agrada la cuina, vols anar a cuinar, necessites pagar-te un curs per anar a cuinar o aprendre d'una persona de formes, és molt fàcil ficar-se de la teva bàndola en una vida tan còmoda com la nostra. Arribaràs a casa i tindràs un plat calent per a menjar i aigua calenta per a dutxar-te. Però ningú pensa ni la gent que no va poder, que està patint per els seus fills que no van a poder menjar el dia següent. Jo crec que és molt fàcil pensar que la vida, la felicitat, no són les coses bàsiques, quan en realitat sí que les són necessitem les coses bàsiques per a ser feliç, és una base. I si no ho tenim, no serem feliços. I aquestes es aconseguixen amb diners. Si seguiu pensant que els diners no, no donen la felicitat, vos posaré una referència històrica. En 1929, en el crack del 29, eh, a Nova York la bossa va caure i les accions també van caure i tot el, tot, tot el món va perdre tot el que, tot el que tenia, molta gent va morir de fam. De fam. Eh, van augmentar les, les suïcidis, sí, dime. Eh, però això que esteu dient de que si tens un fill i està morint de fam, si pogués eh, donar-li de menjar, que series més feliç, que això no és felicitat, és supervivència. Si tu el teu fill no menja, no seràs feliç, seràs, tindràs un patiment i una preocupació, Que de que el fin no va a poder menjar, no va a poder ser feliz, no va a poder tener una vida y no serás feliz. Bueno, como os decía, el crack del 29 va a suponer una cantidad masiva de suicidios que sobre todo te va a acentuar durante la Gran Depresión. Y no sabéis un fe puntual, porque en 2008 torna a pasar. Eh, mientras que el... Por favor, Irene. Gracias. Mientras que el... de repente los suicidios habían bajado y va a ser aumentar el la tour. és dir, que no pots dur diners a casa i els suïcidis van tornar a pujar. Jo no crec que sigui una coincidència. Hi ha molts problemes també que solucionen amb diners. Per exemple, en la majoria de discussions de parella. Les parelles són importants, però n'hi ha discussions com és es que no fas res a casa o és es que vull tindre X o Y. Si pogués tindre X i Y no n hi hauria aquest tipus de discussions. I s'evitarien discussions com... com anem a arribar a fin de mes este... aquest mes? No hi hauria d'haver tipus de discussions i la gent seria més feliç. Un altre factor que influeix a la felicitat és l'enriquir-te com a persona, conèixer gent, viatjar, noves cultures... Per molts documentals que veges o llibres no és comparable al mal fet de viatjar, perquè ho vius de, de primera mà. I sense diners seria impossible. I si no viatjaren no obtindríem un ampli coneixement cultural, ni tindríem mentalitats obertes tornaríem a una era mitjaval on els territoris arreglen els seus problemes en guerres. Seria totalment deplorable tant esforç invertit, tanta informació per crear una societat millor i tornaria enrere si no haguessin diners per a viatjar, per exemple, i per a conèixer noves cultures. Jo, per exemple, eh, crec que els diners donen la felicitat quan es tracta d'una vocació. Les meves companyes i jo tenim un amic en comú que viu per al futbol. Ell és dedicat al futbol i el Villarreal li va oferir una plaça al seu club. Desgraciadament, la seva economia familiar li va impedir poder accedir a aquest club, ja que sols comptava amb un cotxe i sa mare devia de treballar i a la vegada cuidar el seu germà menut. Aquest amic, per motius de diners, no ha pogut complir el seu somni. Això vol dir que és feliç? Penseu que és feliç? O sigui que sí, pot ser com a felicitat de cada un pot ser que sigui diferent i és possible que els diners no siguin en si la felicitat, però són el camí que ens du a ella i, per tant, són els que ens donen la felicitat. Moltes gràcies per escoltar-me. Gràcies a tots. Bé. Com bé deia la meva companya Isabel abans, nosaltres pensem que els diners no donen la felicitat i m'agradaria fer-vos reflexionar i plantejar-vos una pregunta. Penseu en un moment que vosaltres heu sigut feliços. Heu necessitat els diners? Heu necessitat els diners per estimar a una persona? Heu necessitat els diners per a gaudir d'una vetllada amb els vostres amics? Bé, nosaltres creiem i estem segurs de que no. A més, hem trobat un estudi... Digues. Eh, sé que pot ser una, pre una pregunta violenta, però en el cas que una... Perdó. Eh, en el cas que un adolescent té molts problemes econòmics a casa, cosa que té, viu en un hogar sense llum, sense aigua i arriba a l'institut o a l'escola eh, sense dutxar o sense dir una, una higiene íntima que... i la gent no s'arriba amb ella. Creus que aquesta persona serà feliç? Bé, està clar que els diners ens faciliten necessitats bàsiques, però aquestes necessitats bàsiques nosaltres considerem que no ens donen la felicitat, que són simplement supervivència. Vale, Gràcies. Eh, també hem trobat un estudi eh, fet per la psicoanalista Mònica Pereira que demostra que els diners donen la felicitat sols en un 10%. Bé, aleshores, si els diners sols donen la felicitat en un 10%, on queden aquestes altres coses? On queda aquest 90% que ens falta per aconseguir la felicitat? Doncs bé, queda en el que anomenava Maslow la seva piràmide. Bé, tenim que en la piràmide inicial eh, tenim o sigui, en l'escaló inicial tenim coses bàsiques com l'alimentació, el descans. Doncs bé, vosaltres, com ja m'heu preguntat, podeu dir que per aconseguir aquest escaló necessitem diners. Sí, però no ens equivoquem. Una vegada tenim cobert aquest escaló, on queda la felicitat? Doncs això queda en les altres coses. Altres coses com són la nostra pròpia autorrealització, l'amor. Vosaltres abans heu dit que Eh, una parella pot tindre una discussió i que aquesta discussió es soluciona amb els diners. De veres, els diners han d'arribar a un àmbit tan personal i tan privat com l'amor, com la família. Nosaltres creiem que no. Digues. Eh, és que no ens referíem a que, per exemple, estan renyits i dius, i li compres un anell i et perdona. No, és que si hi haguera una situació millor econòmica a casa no es preocuparia dient és es que no fa res, és es que no arribareu a final de mes i si hi haguera una situació econòmica i hi haguera treball aquestes discussions no existirien. Gràcies. Bé, vosaltres plantegeu això des d'aquest de punt d'àmbit, des d'un de punt d'àmbit en una societat capitalista, en una societat en la que els diners pareix que són el més important però no ens oblidem, hi ha altres societats. Per exemple, moltes tribus. Les tribus viuen sense diners. Les tribus viuen eh, recolectant fruits, caçant i construint les seves pròpies armes. I en això no, ells no necessiten diners. I a més fan una labor molt important que crec que tots ens estem oblidant. Estan protegint la biodiversitat. Com anava dient, en la piràmide de Maslow tenim diversos escalons. Aquests escalons s'aconsegueixen mitjançant virres. Eh, perdona, el vale. que acabes de dir de les tribus, eh, moltes tribus també són eh, guerrilleres, defensen la violència, la guerra, perquè són d'una mentalitat eh, anterior, o sigui, vull dir els diners també han fet que evolucionem d'una forma eh, cap a la solidaritat i saps el que vull dir? Nosaltres creiem que això és tot el contrari. Hem evolucionat, però hem evolucionat a pitjor. Hem evolucionat a que nosaltres ara hem de ser ambiciosos i necessitem aconseguir sempre més diners. Diners que no cobreixen per a res les nostres satisfaccions. Per exemple, vos vaig a ficar l'exemple dels cínics. Els cínics eren uns, unes persones que vivien sense diners. Ells, eh, eh, Defensaban que para conseguir la felicidad habéis de rebutar toda mena de diners. Y me agradaría fijaros el ejemplo de un cínico, eh, anomenat eh, Diógenes de Sinope. Eh, Diógenes de Sinope estaba tombat brené eh, en el sol, y a Lesores le iba a aparecer Alejandro Magno. Alejandro Magno le iba a decir que, si, que ella era Alejandro Magne y que le podía conseguir, eh, conseguir un desit. eh, doncs, vosaltres pensareu, a lo millor Diògenes de Sinope va dir que el que volia era grans quantitats de diners, grans quantitats de diners per satisfer les seues necessitats. Doncs bé, tot el contrari. L'únic que li va dir Diògenes de Sinope va ser que, per favor, que s'apartara perquè li estava atrapant el sol. Bé, una cosa tan senzilla com prendre el sol, una cosa tan senzilla que possiblement a Diògenes de Sínope li aportava tranquil·litat, li aportava la seva pròpia felicitat, aquesta felicitat de la que estem parlant i aquesta felicitat per la que nosaltres considerem que no fan falta diners, perquè on queden els diners quan ta mare et diu enhorabona, Balma, ho has fet molt bé, o on queden els diners quan un amic et diu molt bé, eres una gran amiga, on queden. Nosaltres no veiem cabuda. Per això defensem i tenim clar que els diners no donen la felicitat. Moltes gràcies. Bé, ja per eh, concloure aquest debat, s'han dit una gran quantitat de coses. S'han relacionat els diners, per exemple, amb eh, S'ha dit que en la nostra societat els diners són molt importants per a ser feliç, però en la nostra societat, que és capitalista, és una societat minoritària. Hi ha moltes altres societats i moltes altres cultures que no basen la seva felicitat en els diners i també igualment són feliços. A més, hem parlat també de la dona que el club de futbol va pagar el seu alquiler. Però què li ha portat a aquesta situació d'infelicitat i, de, i de preocupació? Els diners. Perquè els diners s'han inclòs en àmbits, com ja hem dit abans, que no deurien haver-se inclòs, en la vivenda. La dona té preocupació perquè no pot pagar la seva vivenda a causa dels diners, perquè en aquesta societat hem condicionat tot als diners. I això és la causa de la seva infelicitat. A més, els diners, eh, eh, heu dit que a vegades resolen problemes eh, de parella, però eh, els problemes de parella, encara que tinguis diners o de qualsevol altre àmbit, els diners et, donen la, eh, cobreixen les necessitats bàsiques, com ja hem dit, i que et mantenen i que et garanteixen la supervivència, no et donen la felicitat. Si tens una discussió amb la teua parella per... Eh, per exemple, si vols tenir fills o no, i un vol i l'altre no, els diners què et resolen en aquest problema? No et resolen res, simplement et, et donen eh, una preocupació més de dir no, no tinc problemes econòmics, però no resolen problemes ni et donen la felicitat, és tan sols supervivència. I com ja hem dit, els diners transformen la societat eh, eh, de manera molt negativa. Perquè, per exemple, el... hem dit abans, eh, que els diners s'han inclòs en àmbits, en molts àmbits diferents. Per exemple, la sanitat i l'educació i, la, i la cultura. Tots aquests eh, són àmbits personals que contribueixen a la, eh, al ser com som de les persones. Les persones estem, amb aquests àmbits, amb l'educació, amb la nostra formació i amb la cultura, eh, ens formem tal com som. I els diners, l'única cosa que estan fent és condicionar-nos, transformant la societat de forma negativa. Eh, I, a més, no hi ha cap... Eh, o sigui, amb la crisi actual, hi ha molta gent que eh, actualment en Espanya segueix sent feliç. Un, est eh, un estudi afirma que 8 de cada 10 persones en Espanya actualment és, són felices malgrat la crisi econòmica. Per tant, els diners, l'única cosa que han fet és transformar la societat de forma negativa i incumbir-se en àmbits en els quals no els corresponia estar. Per tant, la felicitat no la donen els diners. Moltes gràcies. Arribem a la conclusió d'aquest debat. I nosaltres pensem que no es, pofes, no es pot ser feliç si és un mínim de benestar que donen els diners. Un benestar que, com hem dit abans, es tracta de les necessitats bàsiques. Poder menjar, tindre aigua calenta, accés a medicaments, dret a una casa digna... Els diners permeten aconseguir el que entenem per felicitat, reconeixement, acceptació, experiències... Perquè en realitat no sabem quin és el veritable significat de la felicitat. Cada persona pot experimentar-la de manera diferent, però tenim unes idees comunes a tots i una d'aquestes idees és garantitzar una vida còmoda o puguem viure amb, le, amb poques preocupacions. Una persona que té problemes per sobreviure no és per pensar si és feliç, Sol, eh, sols busca sobreviure. El sobreviure està als nostres gens. Som capaços de fer el que sigui per tal de poder portar-nos portar un tros de pa a la boca. La nostra ment entra en desesperació, no reflexionem si estem famolencs i no pensem en una felicitat que no sentim, les societats més pobres són les que més nivell de felicitat tenen. Les societats riques tenen el benestar bàsic cobert, des que naixen fins que moren. Però les persones que viuen en països amb un poder econòmic molt baix viuen preocupats per si no arriben a fi de més, si no poden alimentar els seus fills, inclús a si mateixos, si aquests fills no poden tindre una, educa una educació digna. Tot això no es pot aconseguir sense diners. Si gaudim d'un poder econòmic, a l'hora d'anar de compres, no es preocuparem per un preu de un ben material que volíem des de fa prou de temps. El comprarem i possiblement serem feliços durant un bon, un bon temps. Mentre que les preocupacions de, les, de persones que no obtenen suficients diners per atindre aquesta mena de capritxos, si es pot dir d'aquesta manera, mai podran entendre la felicitat que porta a regalar-te a tu mateix objectes que saps que són útils per al teu dia a dia o poden donar-te satisfacció, satisfacció una, una satisfacció personal diferent a la que et pot donar altres tipus de coses. Per a conduir la, eh, la argumentació, torna a repetir que els diners sí donen la felicitat. Donen sentiment de despreocupació i tranquil·litat. Un sentiment que dona molts motius per a ser feliç, a pesar de que la felicitat té un significat efímer. Tindre preocupacions o tindre problemes econòmics, tant com estem ara, és un avantatge. És a dir, un avantatge per a ser o no feliç. I aquest tema és el que el nostre equip de defensa, que és diners donant la felicitat. Com he dit abans, si sí sabem, gasta-los. Moltes gràcies per la vostra atenció.